són els aplaudiments per rebre un home que un bon dia va replantejar tot un gènere com el blues, i el més sorprenent és que ho va aconseguir. Als seus 76 anys, veure John Mayall és contemplar un mestre de la música que ha descobert, entre d'altres, Eric Clapton i Mick Taylor, un dels guitarristes de Rolling Stones. Músic, cantant, compositor, les seves passions són l'harmònica, teclats. Molta expectació i molt de públic ha portat aquest artista anglès aquí a l'Auditorium de Palma, i és que és una de les peces claus de la música contemporània. 77 anys, creo que tiene. És possible que si miramos ahora no miramos más algo así. I quan tenia 12 anys vaig comprar el primer disc de John Mayall, i des d'aquest moment està enganxada. En aquel momento va a ser un innovador y voy a ver qué fa avui. Estos tíos me han explicado que han venido de Hamburgo especialmente para este concierto. Estos tres. Anit va presentar el seu darrer treball a Palma, titulat Thug. Sempre diferent i captivador sobre l'escenari, John Mayall, un bluesman blanc que va canviar per sempre la història de la música. Get up and let me shout.